La marca SWM ha arribat amb molta empenta a Girona amb els seus dos models a preus imbatibles, el G01 i el G01F, i ho fan amb un equipament realment solvent, un motor d'1.5 litres de gasolina de 131 cavalls de potència i 215 Nm d'aparell, amb opcions de canvi automàtic i manual, atacant directament el segment C i D amb el preu i el disseny com a factors determinants. Amb un lema com el de SWM, Start Win More, la marca obre un nou ventall de possibilitats de cara al futur, sobretot per a aquells que busquen un automòbil d'excel·lent relació entre qualitat i preu. Amb centre de disseny a Milà, apostant per l'I+D i una producció sòlida, mostra amb orgull un SUV amplis i equipats i que es diferencien pel confort en el G01 i l'esportivitat en el G01F.